I per parlar-ne una mica més en profunditat de la situació que viu la nostra indústria artística, avui ens acompanya el president de l'associació Art Palma, Frederic Pinya. Bon dia, senyor Pinya, gràcies per atendre'ns. Bon dia, gràcies a vosaltres. Senyor Pinya, després de 24 anys, la Nit de l'Art, ho acabem de veure amb aquest reportatge de Miquel García, la Nit de l'Art d'enguany és una edició molt atípica, estranya per horari, per molt de la pandèmia, per les mesures de seguretat. Quin balanç en feis unes hores de que finalitzi aquesta edició? Bueno, jo crec que tots podríem fer un balanç molt positiu. Molt positiu perquè el gran èxit està per dur a terme aquesta Nit de l'Art. I bueno, ha estat una decisió realment crucial, que en el principi el més fàcil podria estar cancel·lar aquest esdeveniment, però tots els galeristes ens varen posar d'acord conjuntament amb les institucions que ens varen donar aquesta darrera espitjada a dur a terme un any més. Senyor Pinya, no sé si heu tingut temps o ganes o il·lusió de pensar en l'edició de l'any que ve. Heu fet plans per la Nit de l'Art 2021? Bueno, jo crec que el més important és viure el present, viure el dia a dia, sobretot amb aquesta situació que estem vivint tan adversa i les coses canvien cada setmana, com aquell que diu. No? Per tant, ens hem de focalitzar molt en aquest moment. Encara estem disfrutant o duent a terme la Nit de l'Art, per tant, l'any que ve tenim molt de plans, moltes sorpreses, però crec que hem de ser respectuosos i conscients del moment en què ens trobem. I parlant del present, senyor Pinya, com afecta aquesta crisi sanitària i econòmica a la indústria artística de les Illes? Com està ara mateix el mercat de la nostra comunitat? Bueno, jo aquí remarcaria dos punts. El primer és que tenim una crisi econòmica, tenim una crisi sanitària, per la creativitat segueix en el 100%. Això és un missatge que hem de tenir molt clar. Aquests artistes segueixen fent feines, indústria de l'art segueix en marxa amb moltes traves i molts problemes. I per un altre, estem sofrent una readaptació, un nou canvi, una nova forma d'apreciar l'art contemporani. Hi ha noves plataformes, nous mitjans que, òbviament, mos costarà molt readaptar-nos, però no mos queda una altra sortida. Aquesta readaptació, aquesta nova visió, no?, que obliga a aquesta pandèmia i a aquesta crisi econòmica. Per tant, heu vist durant aquests mesos de confinament o durant aquest temps de confinament i des que es va decretar l'estat d'alarma una gran producció cultural. Hi ha molta obra pendent de veure's a les nostres galeries i que podria sortir la propera Nit de l'Art 2021. Pues sí, però abans de la Nit de l'Art tenim moltes altres exposicions programades que esperem que mos pugueu acompanyar i podeu disfrutar fins a la pròxima edició de la Nit de l'Art, òbviament. Frederic Pinya, president de l'associació Art Palma, moltíssimes gràcies per atendre la nostra cridada per part dels serveis informatius de IB3 Televisió. Gràcies a vosaltres.